6 minuts parlem de novel·la gràfica. Presentem dos novel·les, La màquina de Fren, de Miguel Ángel Giner i Cristina Durán, i Un médico novato, de Sento, que ha sigut Premi Internacional FNAC Sin Sentido 2013. Les dues novel·les han sigut editades per l'editorial Sin Sentido. Miguel Ángel, Sento, benvinguts. Comencem. La màquina de Fren. Presentes La màquina de Fren. La màquina de Fren és la nostra segona novel·la gràfica, és una miqueta a continuació de l'anterior i conta el llarg procés d'adopció de la nostra segona filla, que ja sabeu que l'adopció és una cosa molt burocràtica i conta tot el procés i després el viatge on anem a conèixer i a dur-nos la nostra pròpia filla. La novel·la gràfica també per a plantejar-se preguntes i trobar respostes. Sí. Sento, Un médico novato. Sí. Un médico novato és la primera novel·la gràfica que jo faig. Que aquí jo soc molt major, però jo també soc novato en novel·la gràfica. Jo he fet altres Com el metge. Com el metge. Com el metge, totalment, igual de novato que el metge. I conta, diguem, està basat en les memòries del meu sogre, que era metge, i que va estar i que va tindre una vida unes circumstàncies prou interessants en el que era l'etapa de la Guerra Civil, que va deixar escrit, i a partir d'aquestes memòries i a partir de quantitat de documents que s'han conservat en la família d'ell, de les seues germanes i tal, hem composat aquesta primera novel·la, que és la primera de tres que formarà tot una novel·la sencera després. Anem a parlar perquè normalment se parla de novel·les, però fora del cercle de l'il·lustració, fora del cercle de lo que és la novel·la gràfica, el còmic, l'àlbum, no sol parlar tant de novel·la gràfica. Anem a parlar de novel·la gràfica, perquè en si és un gènere. Com se planteja una novel·la gràfica? I quines possibilitats d'expressió facilita? Realment no és un gènere, és un formato, perquè dins de la novel·la gràfica poden entrar molts gèneres. És un formato. El que sí que té i el que sí que nosaltres apreciem molt és que tens total i absoluta llibertat a l'hora de treballar. Llibertat en el guió, llibertat en el format, llibertat en el nombre de pàgines, i això fa que, en pocs medis d'avui en dia, l'autor pot tindre total i absoluta llibertat en tots aquests elements. Crec que això és el que fa interessant el tema de la novel·la gràfica. I tu, Sento? Sí, jo de fet jo crec que un poc ho parlàvem abans, és molt diferent l'actitud que tens quan fas una novel·la que tens una extensió de pàgines per a parlar, que quan la majoria de nosaltres es començaren com a col·laboradors gràfics en revistes, o bé perquè publicaves en una revista, publicaves històries curtes, i de sobte, clar, este format nou, la veritat és que és molt més atractiu. Et pots permetre plantejar-te temes molt més interessants, o per almenys temes, resoldre'ls en un poc més de temps, clar, i un poc de profunditat. Tens el guió, evidentment has de partir d'un guió i has de partir d'unes paraules, però també s'ha de planificar en imatges. Sí, evidentment. I a més, jo, per exemple, com a guionista, el que me permet la novel·la gràfica és tractar uns temes, encara que quede pedant dir-ho, però uns temes intel·lectualment que fins ara potser el còmic no els havia tractat, o els havia tractat en moltes comptades ocasions, i tindre aquesta capacitat expressiva i llibertat de poder escriure el que vols i tindre la capacitat gràfica de poder desenvolupar-ho és genial. I com arriben els personatges? Com ha estat el procés d'un médico novato, per exemple? Has contat que són les experiències del teu sogre, etc. Però d'ahir a plantejar-lo en imatges i en unes imatges molt concretes. Sí, el que passa és que al final jo tenia tot, diguem-ne, per dir-ho, escrit tot el que passava, però això ho tens que, com diuen els francesos, fer un decoupage, tallar-ho en trossets i un poc desordenar-ho i tornar-ho a ordenar, eliminar moltes coses, perquè clar, de lo que és la vivència que alguna persona te conta, després això tens que fer-ho legible, que la gent
escenes més aviat, i dins de l'escena no? Hi ha els planos concrets per fer un símil en el cine. Bueno, ell sap millor que jo. Miguel Ángel, i la síntesis? Has de tindre un gran poder de síntesi. Sí, sobretot quan fas autobiografia, no? Perquè a tu t'entren ganes de contar-ho absolutament tot, no? És un poc el que estava explicant, sento, no? Sobretot quan tractes d'autobiografia, que és una que has viscut i podrien ser 500 pàgines, no? És el fet de dir, bueno, això és una anècdota molt bona, però narrativament no me quadra. Tinc que eliminar-la, tinc que tallar-la, perquè narrativament m'interessa més que si passa aquesta altra cosa que puc fer que continuï, no? I el que comentaves també de pensar en imatges, clar, el que els escriptors fan en la descripció, i les descripcions que tenen del paisatge, de la situació, etc., tu, en comptes de fer aquesta descripció en paraules, tu tens la imatge mental i el que fas és dibuixar-la, i la descripció que faries, pues el cotxe entra per l'esquerra, atravessa el carrer, etc., se creuen, pues tu el que fas és dibuixar-ho, evidentment. Tu eres guionista. Però també soc dibuixant. Però quan, en el cas de La màquina de Fren, com ho treballa Cristina i tu? Que ara que ho teniu fàcil, és un tàndem. Sí, nosaltres sí que és veritat que per facilitar les coses de cara als mitjans de comunicació, etc., diguem que un fa el guió i l'altre fa el dibuix i ja, és fàcil d'entendre, no? Però Cristina i jo treballem, tot el procés el fem a mitges. Vull dir, ella participa en el guió, de fet moltes pàgines estan escrites directament per Cristina, jo participo en el dibuix, algunes composicions del dibuix les planifique jo, i jo faig l'art final, és a dir, el color o el bitono, etc., el fique jo. Aleshores és una cosa que està tot molt més clar, no podem dir, és una coautoria. Però el no funciona, qui ho diu? El no funciona, això no funciona, qui ho diu? Efectivament, perquè sento ho té fàcil, si ho diu a si mateix. Ahí n'hi ha un protocol que hi ha que seguir, és que jo sóc el que domina la narració, les coses de guió sóc jo el que pren l'última decisió i les coses de dibuix l'última decisió les pren Cristina. Entonces sí que n'hi ha una diferenciació clara, en aquest aspecte sí, però està tot molt més clar, ho parlem molt tot, ho comentem tot molt i arribem quasi sempre a un punt concret. Però si n'hi ha que prendre una última decisió, Cristina dibuix i jo guió. I això forma part del procés de creació, però després queda l'altra part en este món del llibre i en este món de la novel·la gràfica, que és l'editor. Sí. L'editor ahí mana molt? No, en este cas concret no, jo crec que no. En general, ara més aviat el que estan és esperant que... Això de la novel·la gràfica és nou, diguem, dins de lo que cap. Llavors jo crec que ells confien més en les ocurrències que tinguem nosaltres, per una banda, i per altra banda també n'hi ha que pensar que normalment aquests llibres és un llibre que tu presentes una sinopsis o una idea del projecte, i després l'editor el que té que fer un poc és confiar. El mateix que fem nosaltres, perquè nosaltres tampoc sabem exactament, o sigui, tu te fiques a ballar i esperes que tens que haver el ball, però estàs en moviment normalment, perquè és veritat que moltes voltes no pots planificar-ho tot, com ni en la novel·la escrita ni en la majoria de les... Se trenca molt, se corregeix molt, com en una novel·la convencional, en paraules, sí que se trenca, s'edita molt. El procés és exactament el mateix? Sí, bueno, el procés és, jo crec que el procés creatiu és semblant en tots els casos, no? Jo sempre, per exemple, als alumnes sempre els explique que escriure no és escriure, és reescriure. Vull dir, tu escrius una primera fase, n'hi ha coses que funcionen, que funcionen... El cine és edició. El cine és edició, etc. Entonces és més reescriure fins que arribes a lo que tu penses que és el nombre de pàgines que correspon. El que sí que és important, m'imagine, així no ho veig jo, és tindre, diguem, el global de la informació que tens que donar. Diguem, la història sí que té que estar concreta i potser el nombre d'escenes també. Saps que en aquesta escena té que quedar clar qui és el roïn o que entra este o que entra l'altre. El que sí que és evident és que en el moment que estàs rodant aquesta pàgina canvies un plano o has trobat una documentació que no tenies que te porta a canviar d'alguna manera l'escena. Sí. Abans heu anomenat que és un format relativament nou. Què li falta encara en quant al públic? Lectors. Més lectors, sí. Què hem de fer perquè el lector s'acostumi a la novel·la gràfica? S'estan donant grans passos, no? Nosaltres sempre expliquem que n'hi ha un mal endèmic en el que és la societat espanyola, que també existeix en altres països però pot ser menys, que és que hi ha una identificació immediata entre còmic i dibuixos animats per a xiquets, no? O com a molt per a joves.
encara no s'ha donat aquest pas a nivell massiu de que la gent adulta, que sí que passa en França, llegisca còmics i consumisca còmics perquè les històries que conten els còmics són interessants, no? Sí que és veritat que en el tema de la novel·la gràfica s'ha començat a eixir el que nosaltres diem s'eix del gueto i comença a llegir un tipus de gent que fa 10 anys no llegia còmics i ara, gràcies a Médico Novato, a La Màquina de Fren, Arrugas, Maria Llot, etc., comença a eixir-se'n d'ahir, comença a consumir còmic, no? Això és el camí que tenim que anar fent per a que evolucioni tot això. S'han donat els primers passos i ens agradaria que se donaren una cosa més massiva, no? I que els autors de còmic pogueren viure realment de les nostres obres, no? Els autors i els editors que se els llancen a editar l'indústria, vamos, l'indústria, aquest tipus de producte. Per què cregueu que això no s'ha donat? Més perquè sí que hem sigut un país que ha llegit còmics, ha llegit TVOs, ha hagut una llarga tradició i també una llarga tradició en la il·lustració valenciana en concret. L'editora era Editora Valenciana, no? Editora Valenciana. Per què això no acaba de quallar? No acaba de quallar. Era un tema industrial, per exemple, la caiguda de l'editorial valenciana i tot allò dels anys 70-80. Després va revifar en altres aspectes que era més anant cap a lo que eren les revistes mensuals, periòdiques en general, on es començarem a col·laborar i a fer les primeres historietes que ja no era Pumbi, que ja no era el gatito feliz o les coses, sinó que es començaven a parlar de coses, diguem, més normals. El fet ara, però entonces, clar, és el que parlàvem abans, abans tu podies fer una història en 10 pàgines, en 5 pàgines, diguem, més aviat, que una història el que feies era un articulet o per fer la semblança amb els periodistes, i ara per fi podem tornar a fer. Jo crec que està fent molt de bé primer que s'estan fent coses molt sorprenents, perquè clar, estem tot el món en casa fent i al cap de l'any ixes en algo, i com estem en prou llibertat, la veritat és que és molt bonic veure com està anant. Els editors jo crec que estan entusiasmats en això, perquè els agrada el producte. Jo crec que a nivell de ventes encara no estan en el que ells voldrien, o a lo millor en el que voldríem nosaltres, no sé jo exactament què. Però jo trobo que pot tindre un bon futur este nou format, ho està tenint. I sí, el que té que tenir en compte és que, per passar mateix en la literatura, estem competint contra la televisió, el futbol, les PlayStation, els mòbils, les tablets, vull dir, n'hi ha una competència... I els llibres. D'un entreteniment que no sé, jo a la meva filla li dono el mòbil i se fica a jugar en 5 minuts i ho entén. Jo li dono un llibre, té que decodificar el que és la lectura, li dono un còmic, té que decodificar el que és la lectura del còmic, li costa més. Vull dir, n'hi ha una competència d'uns formats que són molt més fàcils de que els xavals s'enganxen a d'ells, de fet s'enganxen massa a d'ells, que tenen que competir contra tot això, i bueno, n'hi ha que educar-los, ahí està la base de l'educació, els col·legis tenen que tindre ensenyar als nanos no sols com llegir literatura, sinó també com llegir còmic, i a partir d'ahí començar a evolucionar i formar una societat, però a partir de l'educació, no? De l'ensenyança. Teniu la percepció que el que feu és obra total? Se parla també moltes vegades de agarrem un llibre del segle XVI, no? I sempre, obra total. Tenim així les paraules i tenim uns gravats preciosíssims. Això sí que ho considerem per al passat, però malauradament no ho considerem per al present. Algo falla. Home, estaria bé també saber si en aquella època es considerava així, no? Perquè és molt fàcil, és com la pel·lícula de Woody Allen, no? El taco calcogràfic, així. No, però és com la pel·lícula de Woody Allen, no? La de Midnight in Paris, que és la que va passant al passat, perquè des del nostre present sempre sembla que el passat és millor, i vas al passat i resulta que pensen que el millor és... No, n'hi hauria que veure... Clar, ara no... Jo sí que sent, almenys, que tinc la total i absoluta llibertat gràfica i narrativa com per fer el que vulgui. I això per a mi ja és un èxit en este món. Sí, jo crec que comparativament, per exemple, els TVOs americans, que sí que n'hi ha una diferenciació entre el que és les distintes parts de l'elaboració de la història. N'hi ha un que fa el llapis, un altre que fa l'entintador, un altre que fa el color. Així en aquest aspecte, en Europa, diguem, en general, aquest sistema americà de treball no ha quallat. I de fet, així el que ens agrada és fer-ho tot un poc... I dins d'Europa,
diguem, si França i Bèlgica són els que manen en la indústria esta, diguem, els que es sorprenen, ells es sorprenen de lo lliures que estem els espanyols i de les coses tan fresquetes que fem, perquè així n'hi ha una indústria molt més xicoteta que es pot permetre fer productes molt més graciosos o més arriscats. Entonces, pues, siempre que ven un español es que ahí feu lo que vos da la gana, pues sí. Sí, pero cobramos la mitad. Cobramos la mitad, pues Pero somos más libres pero más pobres. Claro. Estem ahí, però de moment el que sí que tenim és la màquina de fren i tenim el Médico Novato, dos novel·les gràfiques, la primera de Miguel Ángel Giner i Cristina Durán i la segona de Sento. Gràcies per portar-nos la novel·la gràfica també, així a la Fera del Llibre i fer-nos estimar-la. Molt bé, gràcies a vosaltres. Gràcies.